Migdia, com va arribar. Hòstia, tio, però... Està com, no? Que no sap el que vol, no? Per això Perquè si llegessis l'actitud d'aquesta roia, no? Series de poc. Pròxima estació, Baixador de Vallvidrera. Com a pensar ara, no? Molt bé. no sé què vaig fer, no sé quins gestos vaig fer i